Bueno, bona vesprada a tots i a totes. Espero que les Pasques hagin anat bé. Bé, comencem el plenari corresponent al mes d'abril i el punt primer de l'ordre del dia, com és normal i natural, pues és l'aprovació, si així fora procedent, de l'acta de l'última acta, que és la de 30 de març. Tenen alguna objecció? Algo que afegir? Procedim a la votació. Vots a favor de l'aprovació de l'acta? Unanimitat, moltes gràcies. El segon punt de l'ordre del dia és una moció que presenta Esquerra Unida Verds Sumem per a la gestió pública del servei d'emergències el 112. Pareix que aquesta moció es deixa sobre la taula, sobre la mesa. Aleshores el que tindríem que fer, vol explicar vostè primer o després? No, simplemente es que se deja sobre la mesa porque las personas que tienen interés saben que hay negociaciones en estos momentos que pueden llevar a buen término la mayoría de las cuestiones que se reflejan en esa moción y que se ha hablado con el director general de esa institución, el señor José María Ángel, les ha puesto en antecedentes, porque yo no he hablado con él, les ha puesto en antecedentes a ustedes de que esas negociaciones parece ser que van por buen camino y lo dejamos sobre la mesa para que tampoco intercedan ni en ningún sentido sobre esas negociaciones. El que hem de fer és votar si la deixem sobre la taula. Entonces, vots a favor de deixar-la sobre la taula? Unanimitat, gràcies. El punt número 3 de l'ordre del dia és una moció que presenta l'equip de govern sobre declaració de serveis essencials. El senyor secretari llegirà la part dispositiva. Por todo ello, el equipo de Gobierno propone al Pleno la adopción de los siguientes acuerdos. Primero, declarar como servicios esenciales los recogidos en el artículo 26.1 de la Ley 7/1985 de 2 de abril, reguladora de las bases de régimen local, y en el artículo 34 de la Ley de Régimen Local de la Comunidad Valenciana. A estos efectos se declaran como esenciales los siguientes servicios: recogida y tratamiento de residuos, abastecimiento de agua potable a domicilio y evacuación y tratamiento de aguas residuales, limpieza viaria, acceso a núcleos de población, pavimentación de vías urbanas, alumbrado público, parque público, biblioteca pública y agencia de lectura, seguridad pública y control de alimentos y bebidas. Segundo, declarar como servicios prioritarios en cuanto absolutamente necesarios para el bienestar de los vecinos y que permitan asegurar el funcionamiento regular de la propia entidad local, así como la afectación al funcionamiento de los servicios públicos esenciales en los que se concentrarán los contratos laborales temporales que se pudieran formalizar en el futuro en el marco del Programa Municipal de Empleo Social a efectos de la satisfacción de las necesidades de los ciudadanos y del interés general. De tal manera que se declaran como servicios prioritarios limpieza, mantenimiento y custodia de los espacios y edificios públicos. Tercero, en el expediente que se tramite mediante la aprobación de las bases de la correspondiente convocatoria para la contratación de personal laboral temporal, se deberá justificar motivada y razonadamente la necesidad y urgencia del nombramiento o contratación. Torn de paraules. Señor Martínez. Sí, buenas tardes. Aunque en principio aparentemente la declaración de servicios públicos esenciales de algún objeto, como por ejemplo la limpieza, mantenimiento y custodia de espacios y edificios públicos y la pavimentación de las vías urbanas al público en general le puede sonar un poco a chino, nosotros vamos a votar a favor desde Ciudadanos porque comprendemos que no deja de ser una jugada política para poder utilizar luego posteriormente, una jugada inteligente por parte del equipo de gobierno para poder utilizar posteriormente los recursos que están a nuestro alcance. O sea, no es que sea esencial, imprescindible la pavimentación de las calles o la limpieza de los edificios, sino que eso lleva en conjunto la voluntad política de utilizar unos recursos para una bolsa de trabajo, etcétera. Luego, por lo tanto, nosotros consideramos que el equipo de gobierno lo hace razonable y bien al incluirlo. Muchas gracias. Muchas gracias. Señor Lorente. Sí.
Bueno, la verdad es que es bastante sorpresivo, ¿no?, que este equipo de gobierno trate a los servicios que realmente son esenciales con, bajo mi punto de vista, la poca delicadeza con que lo trata esta moción. Yo creo que hace 2 meses, si no recuerdo mal, 3 a lo sumo, se presentó aquí una moción por parte del anterior equipo de gobierno sobre lo que eran los servicios esenciales y lo que se consideraba como esencial para la ciudadanía y para el bienestar de los ciudadanos. Que ahora se quiera poner en el mismo nivel el cuidado de la biblioteca, el del parque público y alguna otra cosa más al mismo nivel que los servicios esenciales de entonces, pues me parece, sin ninguna duda, como mínimo poco respetuoso para los servicios esenciales de verdad. Entonces, sinceramente, no entendemos cuál es el motivo por el que se está intentando declarar estos servicios esenciales en esta moción. Y, por otro lado, se ha leído por parte del secretario como una diferenciación de servicios esenciales prioritarios y una posible contratación de personal laboral temporal, que nos gustaría saber a qué compete esa contratación laboral temporal, porque se ha hablado en el mismo texto de una contratación de personas con un programa que existía anteriormente que no tenía esa descripción. Entonces nos gustaría saber qué es. Sí, señor Andrés. Un poco por aclarar, la propuesta que se trae al Pleno de la Declaración de Servicios Esenciales Básicos no es simplemente para buscar una salida para la bolsa la bolsa social, sino simplemente porque sí que entendemos desde el equipo de gobierno que estos servicios sí que son esenciales para el buen funcionamiento del ayuntamiento, y no lo entendemos nosotros, porque lo que hacemos en esta moción es declarar como servicios esenciales los que recoge la Ley de Régimen Local de la Comunidad Valenciana, que son, pues como ha comentado el señor Martínez, por la recogida de residuos, el abastecimiento de agua potable, la limpieza viaria, pavimentación de vías urbanas, alumbrado público, parque público y una serie de sectores más que considera la misma ley de régimen local de la Comunidad Valenciana como servicios esenciales. No lo decimos nosotros, lo recoge la ley, nosotros no lo teníamos específico entre nuestros servicios esenciales y lo que hacemos es recoger aquellos. Específicamente sí hemos añadido como servicio prioritario la limpieza y mantenimiento y custodia no solo de los espacios públicos que ya recoge la ley, sino también de los edificios públicos, porque entendemos que para el buen funcionamiento de nuestros edificios públicos es esencial también la limpieza, el mantenimiento y la custodia de los mismos. ¿Autor de réplica? ¿No? Pase. Bien, yo me reafirmo. La verdad es que esencial para los ciudadanos puede ser todo. Y para un ayuntamiento puede ser todo. Pero que la utilización de las palabras normalmente son para lo que son. Y un servicio esencial es para los ciudadanos y para los servicios esenciales que se refieren exclusivamente a las personas. No lo que puede competir en un jardín o en una biblioteca. Aquí se está intentando transgiversar la realidad de lo que son servicios esenciales para otros asuntos, que, como usted dice, en este caso son para la bolsa social y para, a lo que no me ha contestado, una contratación laboral temporal que no es tal como estaba estructurado hasta este momento de esa bolsa social. Entonces resulta que aquí se está intentando dar una vuelta a algo que realmente no sé si lo dice la ley o no lo dice la ley, pero esto sí que me llama la atención cuando resulta que durante el tiempo que el que suscribe ha sido concejal de empleo y ha intentado hacer contratos para la bolsa social, se han tenido todas las dificultades posibles habidas y por haber, y parece ser que esta ley para determinar servicios esenciales no se conocía. Tanto es así que el señor alcalde tuvo que delegar en mi persona para que yo fuese el propio compromisario de que se podían hacer esos contratos. Ahora resulta que ahora eso ya no es así. Ahora se puede cambiar todo, ahora podemos cambiar la ley, ahora podemos cambiar la determinación de servicios esenciales y ahora se va a poder contratar. Esto es lo que me ratifica de que en la mayoría de momentos aquí no hay un equipo de gobierno, sino hay una determinación partidista de cómo se pueden hacer las cosas. Y esta es, para mí, la realidad de lo que lleva esta moción, sinceramente. Vamos a ver. Los presupuestos generales del Estado limitan la contratación de personal en las administraciones y únicamente las permiten en los casos en los que los servicios se consideran esenciales o prioritarios.
Efectivamente, la bolsa social tenía una serie de reparos, entre ellos, uno de ellos era la contratación del personal, porque la ley de presupuestos generales del Estado no permite personal, pero como usted bien sabe, porque la tramitó usted, tenía más reparos además de ese y que estamos intentando solucionar. Este simplemente es uno, pero había otros muchos más. Sí. Passem a la votació de la moció. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Abstenció? Passem al punt número 4 de l'ordre del dia. En aquest cas és una moció que presenta el Grup Popular. I és una moció que presenta el Grup Popular en contra del decret que estableix el model educatiu, el nou model educatiu per a la Comunitat Valenciana. Part dispositiva? Sí, la proposta. Por todo lo expuesto, el Grupo Municipal Popular de Leliana presenta las siguientes propuestas de acuerdo. Primero, solicitar la retirada del actual decreto por el que se establece el modelo lingüístico educativo valenciano y se regula su aplicación en las enseñanzas no universitarias de la Comunidad Valenciana. 2. Solicitamos se abra por parte de la Consellería un periodo de información y consultas con todos los demás grupos políticos y agentes educativos para intentar llegar a un acuerdo de plurilingüismo en el que prime el consenso, la información, la participación y no se discrimine a los alumnos por su opción lingüística. Torn de paraules, senyor Martínez. Buenas tardes, altra vegada. Efectivament, nosaltres estiguem d'acord en la moció que presenta el grup del Partit Popular, perquè considerem que este decret és discriminatori i, per tant, no el puguem acceptar des de Ciudadanos. Per nosaltres vulnera el principi d'igualtat i coarta la llibertat de les persones, en aquest cas dels pares i dels alumnes. Per tant, el nostre vot va ser favorable a la moció del PP. Moltes gràcies. Gràcies. Volen dir alguna cosa? Sí? Sí, sí. Sí, clar. Bé, com anava dient, hem presentat esta moció perquè pensem que aquest decret que el Consell vol implantar sense cap consens va provocar, és més, pensem que ja està provocant un enfrontament totalment innecessari entre la comunitat educativa sense deixar que siguin els pares els que puguen triar el nivell dins del programa per a l'educació dels seus fills. En la nostra opinió, es tracta d'un decret totalment imposat, no consultat amb tots els que formen la comunitat educativa, que són els mestres, els alumnes, els directors dels centres i també els pares dels propis alumnes. Tampoc estem d'acord en que se tinguin que discriminar aquelles poblacions que estan en zones de castellanoparlants a l'hora de dotar de recursos educatius les escoles que es troben en aquestes zones, per a que ells puguen aconseguir els diferents nivells que es plantegen. Allí falten recursos i pensem que la Conselleria hauria de dotar d'aquests recursos per a que aquests centres tinguin les mateixes possibilitats per accedir a tots els nivells que se plantegen. Pensem que és un dret rebre l'ensenyança en la llengua habitual de cada un, siga el valencià, siga el castellà, sense tindre que renunciar a una titulació o nivell d'anglès superior. Pensem que tots tenen que tindre les mateixes oportunitats en aquest sentit. Es tracta de l'educació dels nostres fills, per això pensem, com us varen dir en comissió, que la presentàvem un poc fora de plaç. Es tracta de l'educació dels nostres fills i per això pensem que aquest decret no pot continuar endavant perquè és un problema que ens interessa ara, ens interessarà el curs que ve i el següent, si continua endavant, ja que pensem que
pues, que se perseguís un poquet l'adoctrinament dins de les aules dels estudiants. Vull fer-me eco també d'una notícia de premsa que ha sigut en diferents medis, de que pareix ser que existís una manipulació dins del sistema informàtic de la Conselleria, alguns centres i pares han denunciat la impossibilitat que han tingut a l'hora de triar algunes de les opcions dins d'esta plataforma i sabem que han hagut diverses incidències al respecte. En definitiva, volem comentar que no podem consentir que els alumnes siguin tractats com a moneda de canvi en un assumpte tan important com és la nostra llengua, ni que ells siguin les víctimes d'aquest xantatge que vol provocar la Conselleria en aquest cas. És dir, o vas per on jo vull i tries la llengua que jo vull i vas per on jo vull que vagis, o ja saps més ensenyança en anglès, més una certificació més bàsica en aquest idioma. I no estem d'acord per a res. Recalco una altra volta, nosaltres defenem la lliure elecció de la llengua dins de l'escola sense menysprear ninguna de les dues, ni el valencià ni el castellà, i sense afavorir més una que l'altra respecte a la llengua que es tria per a estudiar. Els alumnes que trien l'opció del castellà per als seus estudis no deuen de patir cap discriminació a l'hora de rebre l'ensenyança d'anglès. Tots els estudiants tenen que rebre una ensenyança i una educació amb igualtat de condicions, trien l'opció que trien. No poden castigar a uns per triar una opció ni beneficiar a uns altres per triar altra opció que a nosaltres ja he dit que ens agrada més. Per això que estem parlant d'ensenyança i d'educació. Jo crec que pense que la política dins de l'aula no té lloc. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passem a la votació. Vots a favor de la moció presentada pel Partit Popular. Vots en contra. Explicació de vots. Té la paraula la senyora Montaner. Bona vesprada. Se sent? Vaig a començar la meva intervenció per explicar el vot amb una cosa que ja vaig dir farà un parell de plenaris, i és que hem de ser conscients que aquestes propostes que venen des d'una intencionalitat d'una baralla que ja ha existit durant molts anys en la nostra comunitat, que és la baralla lingüística, que tant de rèdit polític va donar a alguns en els anys 90, pense que la societat deu d'haver-les superat, o això crec jo, i fins i tot els lingüistes, que vull recordar-ho, que són qui han de dir-nos les normatives i les aplicacions, s'estan posant en d'acord. Entonces, entrar en això no és més que traure una bandera política en busca d'un enfrontament que creguem que és innecessari. Per a continuar, m'agradaria que la meva intervenció servirà per a resoldre dubtes que pense que se tenen i que són lícits, però que s'hem repassat amb el decret i que hauríem d'aclarir. Perquè podria crear confusió per a la ciutadania i és millor que no n'hi hagi dubtes, perquè, com ha dit la regidora del Partit Popular, això té en compte i afecta l'educació dels nostres fills i de les nostres filles i, per tant, és un tema important. M'agradaria destacar que els principals punts del decret del plurilingüisme dinàmic des de l'inici d'execució han sigut aquests. Aquest decret s'elabora des de l'encàrrec que va fer l'equip de la Conselleria d'Educació a les unitats per l'educació multilingüe de les universitats d'Alacant, de Castelló i de València, sobre els models òptims d'ensenyament de les llengües. Aquest estudi, que ha servit com a punt de partida, té una base pedagògica indubtable, a diferència de la regulació anterior. Una vegada es va rebre l'informe, la Conselleria va continuar consultant els actors més rellevants del sistema educatiu valencià, des de sindicats docents fins a associacions de directors i directores, passant per les AMPEs i altres entitats que tenen que veure amb les comunitats educatives, tenint en compte aquestes aportacions. No com l'últim decret que va aprovar el Partit Popular en 2012 i que va comptar amb una gran oposició, vull recordar, del món educatiu i social valencià, i que sense cap criteri pedagògic s'amagava darrere de l'anglès un arraconament clar del valencià a l'aula, per tant, la llibertat no existia. I l'enfocament actual és totalment contrari. Partim d'una base estrictament pedagògica i consensuada amb la comunitat educativa per a amb els agents socials implicats. I aquesta és la primera diferència que crec que és prou clara. Després de tot això, Conselleria es va centrar en encaixar-ho tot dins d'una situació en què el sistema educatiu valencià
i s'ha redactat el decret. Aquest decret, en quant a continguts, es basa en un programa SOLAR, que és el programa plurilingüe, no com fins ara que teníem el de València i el de castellà. El programa plurilingüe dinàmic té diferents nivells, s'estructura en diferents nivells perquè la realitat és diversa en la nostra comunitat autònoma. El programa bàsic, intermedi i l'avançat, entenent que des dels lingüistes, l'educació multilingüe, creien que l'avançat era el més òptim, el nivell més òptim per a tots els nostres alumnes, però que l'administració no pot obligar a que tots es fiquen d'entrada en el nivell avançat perquè hem de tindre en compte d'on partim. Entonces, l'administració acompanyarà als centres en el camí des del punt de partida, siga quin siga, fins a arribar als nivells òptims proporcionant formació i recursos suficient als docents i als centres on de principi s'inicien en el nivell bàsic o en l'intermedi i, per suposat, continuant ajudant als que opten per l'avançat. En quant a diferències entre els nivells, són la distribució d'hores vehiculars de les 3 llengües en assignatures no lingüístiques i altres elements de reforç en competència oral, és a dir, les hores que faran en anglès, en valencià i en castellà. Donada aquesta situació, donada la situació de presència social del castellà en el dia a dia de l'alumnat, les llengües que precisen més atenció són el valencià i l'anglès, perquè no podem oblidar que la nostra realitat és que el valencià havia aplegat a un tope en el que s'utilitzava per un 30% de la població i que estava estancat, que no aplegava més, tenint en compte també la pluralitat de que n'hi ha zones castellanoparlants, totalment. Per tant, també es donarà en compte que mentre que l'alumnat que optava per la línia en valencià assolia un nivell òptim tant de castellà com de valencià i uns resultats millors en anglès, encara que era un nivell inferior al desitjat per a una persona que domina un idioma. I en castellà no passava el mateix perquè en valencià i en anglès teníem prou dèficits. Per tot això i per la presència social del castellà, quantes més hores d'anglès i de valencià hi hagi, més prop estem de garantir el coneixement de les 3 llengües. El tema d'estructurar un nivell respon a la necessitat d'adaptar els programes lingüístics a les característiques de l'entorn i del propi centre, ja que no em negaran que no és el mateix Requena que Gandia o l'Eliana que Xelva. Pretendre que tots apliquem des de ja mateix el mateix model lingüístic, a banda d'irreal, és poc efectiu. Per tant, el punt de partida és tan important com el punt d'arribada. Hem de remarcar que aquest decret es basa en l'aprenentatge integrat de les llengües, ja que en un idioma no és un compartiment estanc i el que s'aprèn en classe d'anglès pot valer-te per a la de castellà i també per a la de valencià i per a altres. Entonces, cada centre proposa quins nivells vol dins del programa plurilingüe dinàmic des del consens de 2/3 parts del seu consell escolar, que és tota la seva comunitat educativa, i l'administració serà qui validarà i aprovarà aquesta proposta. En quant al calendari és des de 2018, des d'aquest curs 2017-2018 fins a la implantació en batxillerat en 2023. A més de l'educació obligatòria, que és la dels nostres fills més menuts, també contempla la formació professional i les de la formació d'adults, que fins ara estaven oblidades en anteriors decrets, per tant completa. La nostra normativa obligarà a l'avaluació exhaustiva de resultats i no podem quedar en regular o en comprovar si els resultats en coneixement de les llengües són necessaris o no, perquè està clar que sí. Vull remarcar que el decret està fet des d'una perspectiva no només educativa, sinó també social i, per tant, també contempla la incorporació a la nova radiotelevisió pública valenciana, per la qual se demana un reforç social en l'emissió de materials en anglès, a més del valencià que serà vehicular. I ja per acabar, remarcar que el punt més important que n'hi ha és la dotació de formació per al professorat, per a capacitar-los per a donar classes en les diferents llengües, perquè si no li dones formació i recursos als professorats, això no podrà avançar. Per tant, aquest model nou de formació en plurilingüisme per als nostres alumnes està pensat per a que els nostres alumnes estiguen per fi a un nivell com exigeix la normativa del marc europeu i els doni més llibertat en un futur i més recursos. A mi m'agradaria també que la gent es quedara tranquil·la, sobretot les de les zones castellanoparlants, que no és la nostra realitat.
però sí que la tenim a prop, la serrania sí que la té. Perquè no, si la seva preocupació és eixa de la influència en les zones castellanoparlants, no n'hi ha cap problema perquè els drets de l'exempció lingüística que estan reconeguts en un dret, és un dret que reconeix la LUEF, això un decret no el pot modificar, això és un dret adquirit de la ciutadania. I miren, m'agradaria que no s'haguera utilitzat l'idioma per a separar amb arguments que entenc que són vells i s'haguera fet això que anarem parlant tant en comissions informatives com en la Junta de Portaveus, i és que entenent també que està fora de plaç perquè que estem en maig ja i el període de matriculació està a punt de començar, doncs, que la ciutadania estiga tranquil·la, que no és un dret que minve ninguna llibertat i que s'animen a llegir el decret si tenen dubtes, perquè tot això que acaba de comentar està recollit. I si no, haguérem fet cas al Ministeri d'Educació i haguérem vist que ells mateixos han dit que ho veuen bé, que és legal i que no van a denunciar res perquè va ser requerit per el Ministeri d'Educació a la Conselleria. Doncs, moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula la senyora Santa Fe. Gràcies, bona vesprada. Bueno, jo dir-los que aquest punt que hem votat en contra, considerem per una banda que l'argumentari que s'utilitza no és del tot correcte, perquè les dades oficials realment publicades són que el 99% de la població domina de forma oral el castellà, el 30% el valencià i el 6,6% en anglès. En aquesta idea es posa en marxa aquest decret i respecte a l'argumentari que fan jo destacaria 3 coses. Quan parlen de nivells de competència en llengües, realment el que es hauria de dir és, la denominació correcta seria programes d'educació plurilingüe per nivells i que aquests nivells sí que s'han escollit per cada un dels centres, per el Consell Escolar i per el claustre de professors de manera consensuada. Recordar que en el Consell Escolar hi ha mares i pares que democràticament han sigut triades per la resta de les famílies i que, per tant, sí que n'hi ha un consens. Per altra banda, parlen vostès de eliminació de les línies de valencià i castellà actuals, el PPC, que és ensenyança en castellà, i el PPV. Realment, evidentment, és un decret nou i, com tot decret, porta novetats. I una novetat és que canvia la denominació i passa a denominar-se model plurilingüe dinàmic, precisament per això, perquè permet que de manera activa, tant el claustre com el Consell, puguen adaptar de manera progressiva el nivell que cada un dels centres, en funció de l'alumnat i de la situació socioeconòmica i lingüística que es troben, puguen anar fent canvis per a readaptar-lo. L'exemple de que no desapareix, precisament així a l'Eliana el tenim demà, tenim un Consell Escolar Municipal on anem a ratificar l'habilitació d'una unitat més en el CEIP El Garbí, una unitat de primària, modalitat lingüística castellà, PPEC, que diuen vostès que desapareix, per al curs 2017-2018. La desaparició, com bé ha dit Isabel, se farà de manera progressiva des del 2010 fins al 2023, però no és una desaparició dràstica, és l'adaptació d'un decret en funció de les necessitats de cada un. A més, l'equivalència és progressiva i, a més, el PPC té una equivalència en el bàsic 1, el que tinga una línia en valencià és una equivalència en bàsic 2, el que tinga 2 línies en valencià en l'intermedi 1 i el que tinga tota la línia en valencià serà un avançat 1, és a dir, d'entrada canvien la nomenclatura per a poder anar adaptant i en aquests principis bàsics s'aniran canviant els models de tots els col·legis. I per últim, en quant a la certificació del nivell lingüístic, evidentment, hi haurà diferents certificacions en funció del nivell adquirit, però com funciona a qualsevol àmbit de la vida, com pot ser la Junta Qualificadora de Coneixements del Valencià. Si actualment l'alumnat que volia tindre una certificació d'anglès hauria de fer un examen, si realment està capacitat i té el nivell suficient, si trien un avançat 1 per a aconseguir-ho de forma automàtica, no farà falta fer un examen, evidentment, ja estarà prou capacitat. Evidentment, el que no tinga aquest nivell, que és que ha triat un altre nivell, en funció de les necessitats de la població, no podrà obtindre-lo, però com en qualsevol prova que tinguis que fer perquè te donen una certificació. I per finalitzar, en algo que coincidim, és que diuen que los valencianos hemos demostrado que es posible la convivencia entre las dos lenguas oficiales en nuestro territorio, siendo un factor enriquecedor en nuestra sociedad, una convivencia fructífera, positiva y real en cada municipio. Sincerament, m'haguera agradat que aquesta idea que pareix ser que tenen tan clara de convivència s'haguera traslladat en el recolzament
en l'aprovació del reglament d'ús i normalització de valencià que vàrem dur a este plenari i que vostès es varen abstindre. Res més. Gràcies. Passem al punt número 5 de l'ordre del dia. En aquest cas és una autorització per al canvi de contraprestacions i subcontratació relativa a la concessió de la Masia del Pilar. Este punt queda sobre la taula. Sí. Vol explicar? No, simplement dir que estem revisant un dels punts que se va portar a la comissió, queda damunt de la taula i el portarem al pròxim ple. Si pareix, si estan tots d'acord. Sí, anem a procedir a la votació. Vots per a deixar sobre la taula este punt de l'ordre del dia? Unanimitat. Moltes gràcies. Passem al número 6 de l'ordre del dia. És una moció de l'equip de govern per a la reinversió del superàvit generat per les entitats locals. L'equip de govern proposa al plenari l'adopció dels següents acords. Primer, instar al govern d'Espanya i als grups parlamentaris al fet que, per la via d'urgència, adopten iniciatives legislatives que permeten a les entitats locals espanyoles reinvertir el seu superàvit sense haver de generar nous ingressos per la seva mateixa quantia en qualsevol iniciativa que consideren oportuna per a millorar la qualitat de vida dels seus ciutadans amb l'únic límit de no posar en risc la seva estabilitat pressupostària. Segon, tenint en compte l'entrada en vigor dels pressupostos generals de l'Estat per a l'any 2017, la disposició addicional 90a segona haurà d'establir que el termini temporal per a poder realitzar la reinversió del superàvit de 2016 en els termes assenyalats contemple els exercicis 2017 i 2018 tant en relació amb els compromisos de despesa com amb les execucions. Per tant, quedaria sense aplicació legal el contingut del paràgraf segon de l'apartat 5è de la disposició addicional 7a del text refós de la llei reguladora de les hisendes locals aprovat per Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març quant a la condició que la despesa executada l'any 2018 hagi d'estar compromès l'any 2017, podent comprometre i executar-se la despesa als anys 2017 i 2018. Torn de paraules. Té la paraula el señor Martínez. Buenas tardes. Esta moción es una moción que nos viene dada de la Federación de Municipios y en este ayuntamiento, en este plenario, durante el ejercicio actual, hemos tenido bastantes mociones al respecto de la ley de estabilidad presupuestaria, la famosa ley Montoro, y nosotros siempre hemos estado en contra de la ley Montoro porque entendemos que es un café para todos y en este caso concretamente esta ley perjudica a ayuntamientos sanos, saneados económicamente, con superávit como es nuestro caso. Por lo tanto, igual que hemos apoyado hasta la fecha todas las mociones que se han presentado para que se pueda utilizar el superávit, vamos a apoyar también la moción que ya la votamos a favor en la Federación de Municipios. Señor Montaner. Perdón. Perdón, señor Lorente. Vale. Això és precís? La moció esta, és que no, la veritat és que no entenc res. Si en gener vàrem ficar la mateixa moció, ara fiquem una altra, doncs la veritat és que no ho entenc, Es que no sé cuál es el sentido de que en el mes de enero Esquerra Unida, els Verds, presentase esta moción y todos la votásemos a favor, menos el Partido Popular, creo que fue, si no recuerdo mal, y ahora se presente la misma moción. ¿Esto es preciso? Me gustaría saber para qué. Algún sentido debe tener, porque hacernos perder el tiempo no creo que sea el sentido. Digo yo. Moltes gràcies, senyor Montaner. Bona vesprada. Bueno, efectivament, se va presentar una moció molt pareguda a esta en el mes de gener. El Partit Popular no recorda si s'abstingué a votar en contra. En qualsevol cas, el motiu... Jo crec que era abstenció. El motiu era perquè no era exactament igual. Ara el que esteu reclamant és que el superàvit ja fet, que se pugui reinvertir, i el Partit Popular va votar a favor. Lògicament s'ha recaptat els vells de l'Aliana amb uns diners i ara anem a votar a favor de que en aquest cas se faci. Però torna a dir el mateix que vas dir en el mes de gener quan la presentació de Lorente.
jo crec que no és el camí no és gastar-se el que hem recaptat i que tenim de superàvit, en aquest cas 2 milions a l'Eliana, 7.000 milions a tot l'estat espanyol, de tots els municipis. Jo crec que el camí és no gastar-se, o sea, no ingressar aquests 2 milions de més, o sea, baixar la pressió fiscal, baixar als veïns de l'Eliana els tributs per a no recaptar tant, o sea, no recaptar tant, no ingressar tant, no tiene superàvit, o sea, deixar els gastos igual que els ingressos. Gestionar bé. Vas dir el mateix en gener i ara, encara que votarem a favor, però que estan plantejant que és prou paregut, però no del tot, a lo que presenta el senyor Lorente, torna a dir el mateix. L'objectiu té que ser baixar la pressió fiscal, baixar els tributs i no gastar per gastar, ja que ho tenim, doncs ho gastem, com volen dir a la moció, sinó no recaptar aquests 7.000 milions que no són necessaris. Valdria sols en gestionar millor. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Inglés, no? Me pareix que li toca d'ell. Bueno, un poquet per contestar a tots. Sí, perdó, m'arrimaré bé al micròfon. Gràcies al grup de Ciutadans per lo de... Tinc que dir que no estic d'acord en lo del cafè para todos. En este cas el cafè se'l veu tot el govern. Els ajuntaments no en veiem gens de cafè. Se'l veu tot el govern central, que és per a qui treballem en esta llei. Bueno, lo de si això és precís, que comenta si el company d'Esquerra Unida, home, doncs mira, ha donat resultat. Si era la mateixa moció i abans votaven que no, i ara ja pa algo val. I bueno, ja el Partit Popular tinc que dir-li que, en fi, que seguisquen vostès les seues mateixes lleis. Vostès mateixa han aprovat aquesta llei. Aquesta llei és de l'època de la majoria absoluta del Partit Popular, en la que n'hi ha dues coses, dues qüestions que són bàsiques. Una, que la que està dient vostès no hi ha legalitat com una casa, perquè la instrucció de la Intervenció General de l'Estat per al càlcul del tope de gasto diu que si se baixen els ingressos estructurals, és a dir, els impostos que està dient vostè, automàticament i en la mateixa quantitat s'han de baixar els gastos. Parlant un poquet de memòria, en la liquidació d'enguany, reduir en aquesta quantitat els gastos voldria dir que tenim que tancar serveis com serveis socials, o educació i cultura, o esports, o deixar habitat, per exemple, serveis municipals. No sé si n'hi ha alguna proposta al respecte, això seria molt dur de fer. N'hi ha una qüestió, perquè si no anem a parlar de la comptabilitat nacional, ni de la financera, ni tampoc del sistema europeu de comptes. És una qüestió purament de sentit comú, política i de sentit comú, que bona falta li fa a la política. Com és possible que als ajuntaments se'ns exigeixi que assumim competències que no són nostres, que són directament adjudicades des de la Constitució a lleis orgàniques a l'Estat i a les comunitats autònomes, que les financem i que damunt tinguem superàvit. I per a colmo que el superàvit no el puguem reinvertir en els nostres municipis. És a dir, aquesta llei no té sentit comú i és el que s'hem cansat de repetir i de dir en aquest plenari. Els ajuntaments estem treballant per a equilibrar el desfase que hi ha en les comunitats autònomes i en l'estat espanyol. Per primera vegada, aprofitant que pareix ser que el govern anuncia que s'ha complit l'objectiu de dèficit, podrien modificar la norma i vostès que estan en el Partit Popular, que són del mateix partit, podrien proposar-los que la modifiquen i que ens deixen d'una vegada reinvertir el superàvit que hem tret de la butxaca dels nostres propis veïns precisament en inversions per als nostres veïns. Moltes gràcies pel seu vot. Moltes gràcies. Senyor Martínez. Sí, bueno, en principi només aclarar-li al senyor concejal que quan jo me referia a Café para Todos no estava parlant precisament de la nostra moció, sinó me referia a la llei de l'equilibri pressupostari de l'Estat, que aplica la mateixa normativa per a tots els ajuntaments, tingues o no tingues deutes. A això me referia. A això me referia, no a l'altre. I ja ha aclarit el tema de la reglamentació sobre els pressupostos de la llei Montoro, que si baixes els gastos, si baixes els ingressos tens que baixar els gastos. Per tant, és que és la pescadilla que se mossega la cola, que per mi està tot clar. Però aclarir-te sobretot que el Café para Todos me referia a això concretament, no a lo que tu has interpretat. Moltes gràcies. Gràcies. Senyor Lorente. Sí, bueno, pues no sé si dejando al margen la broma o continuando con ella, la verdad es que lo del Partido Popular ya me da risa, porque creo que no los comprenderé en la vida, claro, ya no sé qué les queda.
porque es incomprensible estas cosas que hacen ustedes en este municipio, la verdad. Lo que pasa es que lo que sí que me parece un poco, como siempre, pues se contesta a lo que se quiere y no se contesta a lo demás. Pero sí que me gustaría hacer una pregunta sobre esto, porque ya que presentamos una moción donde nosotros solicitábamos que se informase al Gobierno de la Nación de cuál era la voluntad de este municipio para reinvertir los superávits, y como digo fue en el mes de enero, y esto ha salido, o sea, está en las actas de los plenos y se dijo que se iba a informar, me gustaría que se informase a los ciudadanos de cómo está aquella moción, porque claro, esta que en definitiva lo único que se ha hecho ha sido añadirle el porcentaje del PIB que los diferentes ayuntamientos del Estado tienen guardado en los bancos, que lo tienen además los bancos para que jueguen con ese dinero y es propiedad de los ciudadanos para que se gestione en sus municipios, pues con ese añadido prácticamente es la misma moción. Efectivamente no es la misma moción porque se han puesto esas cantidades, pero el resto, la esencia, que es de lo que se trata en unas mociones, es exactamente lo mismo. Y como mínimo, lo que se podía haber hecho, si se va a decir lo mismo, es tener, iba a decir una palabra que no sería adecuada, tener la oportunidad, tener la benevolencia del coste de oportunidad de haber reflejado en dicha moción que ya se había pasado una exactamente igual en este municipio y que debe estar llevando un trámite, pero supongo que eso nos podrá informar el secretario o el alcalde de cuál es el trámite en el que está en este momento la moción que tenía que haberse enviado al Gobierno del Estado. Señor Montaner. Muy brevemente, decirle en primer lugar al señor Lorente que efectivamente me alegro que le sorprendamos. A nosotros también nos sorprende la actitud de usted, que ha pasado de pegar la cabota a todo sacarle punta. Entonces, la verdad que también es muy sorprendente. Respecto a la moción, anem a veure, per repassar un poquet, estem a favor de que se modifique perquè és una cosa que s'ha consensuat entre els partits i el Partit Popular des del govern ja està treballant juntament amb la Federació de Municipis per a canviar la reglamentació, però el que estem així demanant és que, igual que ara estan instant al govern d'Espanya que per la via d'urgència adopten iniciatives legislatives per a modificar la llei i permetre gastar-se superàvit, que el que pense que hauríem fer és no sols això, sinó també modificar la llei per a que se permetira baixar els ingressos a nivell de gastos i no obtindre superàvit, perquè no té cap sentit que tinguem superàvit. El que tenim que fer és, si estem gastant X, gestionem bé aquests X i no tinguem que recaptar més als veïns, que al final estan pagant 2 milions en la liana, 2 milions d'euros més del necessari per a gestionar. I segur que si se sentaren 5 minuts trobaríem molts gastos on poder retallar. No faria falta retallar serveis socials i se podrien retallar molts gastos innecessaris, mal gestionats i gastos que siguen deficitaris en aquest Ajuntament i podrien trobar-los i no faria falta retallar serveis socials. Així tot el que dic és no fa falta retallar res, el que fa falta és recaptar menys. No és necessari recaptar aquests 2 milions d'euros. És l'únic que volia comentar. Sí, senyor Inglés. No, perquè no perdre l'oportunitat d'intentar que ho entenguen d'una vegada, perquè jo, en fi, això m'he repetit ja moltes vegades. És a dir, no se pot recaptar menys en ingressos estructurals sense rebaixar els servicis. És a dir, el que té que fer vostè efectivament és el que pareix que anava a dir, i és que convença vostè al seu govern que hi havia articulat, perquè aquest articulat és el que ens fa, nosaltres ens obliga a recaptar més. No vull deixar entreveure que així se recapta el que se vol, perquè no és així. És a dir, si nosaltres rebaixem els impostos, en la mateixa quantitat tenim que rebaixar els gastos, és a dir, tenim que reduir serveis. És així, perquè ho diu la instrucció de la Intervenció General de l'Estat. No és un capritxo de ningú. I li ho torno a recordar, és una llei que han fet vostès en majoria absoluta, sense consensuar res amb ningú. Jo, si ara estan per consensuar les coses, doncs benvinguts al consens, però comencen vostès per consensuar-se dins del seu partit, perquè si no, al final tindré que recomanar-los com a 3 vegades que s'afilin vostès a un altre partit, perquè estan criticant permanentment les lleis que fan vostès. Entonces no hi ha manera d'aclarir-se. Gràcies. Jo sols per aclarir els dubtes del senyor Lorente. El que se sol fer en totes les mocions que se presenten així i s'aproven és enviar-lo als òrgans corresponents. En aquest cas m'imagine que aquella moció s'enviaria al govern d'Espanya i als grups del Parlament, igual que ara s'està dient així.
I en segon lloc, aquesta moció, la segona part, no és la mateixa. I no és la mateixa perquè la llei de pressupostos encara no està aprovada. Si no s'aprova la llei de pressupostos no se pot fer inversió financerament sostenible. I això significa que en el 2017 serà impossible fer la inversió. Per tant, no és una moció, és molt pareguda però no és la mateixa moció. Passem a la votació. Vots a favor de la moció presentada per l'equip de govern. Unanimitat. El punt número 7 de l'ordre del dia és la rectificació d'uns errors materials que hi havia a l'ordenança de tràfic, mobilitat i seguretat vial. Vol explicar vostè per a que s'entenga? La qüestió, l'acord, la proposta d'acord se va explicant en la comissió informativa. Es tracta d'un error material i n'hi ha que rectificar-lo perquè ha sigut objecte d'una publicació. Com saben, s'aprova així una ordenança de trànsit i de mobilitat i seguretat vial del nostre Ajuntament que està basada en la llei. A l'hora de transcriure l'articulat nostre dins de la llei s'agarra el text que ja estava refundit. S'agarra l'antic i no el refundit. Entonces hi ha una descorrelació tant en el número dels articles com en el contingut. I en el dossier que tenen vostès en cada un se fa la correcció de lo que n'hi havia i de lo que deu ser. I n'hi ha que publicar-ho de nou. És una correcció de material, sense més importància. Passem a la votació? Sí? Doncs vots a favor de la rectificació? Unanimitat. Bé. El punt número 8 és informació municipal. La informació municipal. I en quant a la informació municipal, donar compte i dir que està a disposició dels regidors les resolucions d'esta alcaldia de la número 657, de data 24 de març, a la 921 de 25 d'abril de 2017. D'altra banda, comentar també que la informació econòmica s'ha fet arribar als portaveus, tal com ho varen demanar, i per tant als grups polítics. En tercer lloc, comentar-los o dir-los que ahir va ser, el dia 26 d'abril, és el dia de la visibilitat lèsbica. I per aquest motiu anem a llegir una declaració institucional de l'Ajuntament de l'Eliana a favor d'aquest dia de la visibilitat lèsbica. Esta declaració institucional serà llegida per la regidora Carmen López. La tens, Carmen? Sí. Bona vesprada. Primer volia dir-vos a tots que per mi és un orgull poder llegir aquesta lectura. També, per altra banda, donar les gràcies públicament a la tasca que està realitzant l'associació que tenim al nostre municipi, per des de l'EGTB, que és Marietes. I, bueno, vaig a començar. Declaració institucional, l'Ajuntament de l'Eliana. 26 d'abril, dia de la visibilitat lèsbica, amb el lema «Lesbianes sempre visibles». Cada 26 d'abril, com des de fa 9 anys, Lambda, col·lectiu de lesbianes, gais, transexuals i bisexuals, celebra el dia de la visibilitat lèsbica, una activitat per a la qual el col·lectiu ha demanat enguany la participació i implicació de tota la ciutadania, ja que el fet de creure en la igualtat i la llibertat és suficient motiu per a fer la lluita de les dones lesbianes, la lluita de tota una societat. Per això, avui és un dia important. I hem de ser conscients que la seva defensa es pertany a tots i totes, independentment de la nostra orientació sexual. Per això, des de Lambda, enguany, la lluita per la visibilització s'ha fet a escala global, demanant en ajuntaments, entitats socials, sindicals i polítiques i la ciutadania en general que participen en la campanya #lesbianessemprevisibles. Es tracta d'una campanya de visibilització en línia que persegueix l'objectiu de convertir diferents espais en llocs de seguretat perquè les dones lesbianes puguen mostrar-se lliurement. Totes les institucions que creguem en la diversitat de les nostres societats hem de voler una societat on les dones lesbianes siguin visibles per a viure una vida plena i lliure, perquè la felicitat és impossible dins d'un armari. La campanya que enguany hem demanat que recolzem des de les institucions
amb motiu de la visibilitat lèsbica, el 26 d'abril, incideix en la doble lluita que les dones lesbianes pateixen diàriament. Una doble discriminació que té el seu origen en un sistema heteropatriarcal que visibilitza i estigmatitza a les dones lesbianes pel fet de ser dones, però també lesbianes. La nostra lluita ha de ser sempre més forta, més constant, més complexa i més contundent. A més, des de l'AMDA, recorden que el Dia de la Visibilitat Lèsbica també ha tractat d'estendre's amb altres actuacions al llarg d'aquestes setmanes. Així, des dels grups de lesbianes, es va celebrar el passat dia 22 una lectura de poemes de diferents dones autores, com a Gloria Fuertes o Emily Dickinson. I el 29 d'abril està prevista l'organització d'una xerrada col·loqui per a debatre al voltant de la situació social i de desigualtat que poden trobar-se les dones lesbianes en l'àmbit jurídic. Enguany, a més, l'AMDA s'uneix a les demandes que ens llancen des de la Federació Estatal de Lesbianes, Gais, Transsexuals i Bisexuals, referent a la situació d'aquest col·lectiu, i en aquest sentit exigeixen l'aprovació d'una legislació que protegisca les dones lesbianes i que penalitze els qui les discrimina. És de vital importància aprovar, sense més demora, una llei d'igualtat LGTB. La fi de la discriminació en actes en l'accés als tractaments de reproducció assistida a través de la sanitat pública. És un dret emparat per la llei i no pot ser soscavat pel fet de no tenir parella masculina. Protocol i formació específica i adequada del personal sanitari ha d'existir un major compromís en el foment i la protecció de la salut sexual de les dones que tenen sexe amb dones. Formació del personal docent sobre diversitat sexual, de gènere i familiar, així com protocols d'actuació per a la detecció de casos d'assetjament escolar per orientació sexual o identitat de gènere. La integració d'una perspectiva de lluita contra la lesbofòbia en les accions de les organitzacions sindicals. Formació i sensibilització del personal de les institucions geriàtriques sobre la realitat i necessitat de les dones lesbianes. La promoció de mesures i defensa des de les institucions de l'Estat per acabar amb l'LGTB-fòbia institucional, que existeix en més de 70 països del món, on ser lesbiana es condemna a la persecució o fins i tot a la mort. Des de l'Ajuntament de l'Eliana recolzem totes aquestes demandes del col·lectiu, que treballen dia a dia pels drets de la ciutadania, i animem a la nostra població a que participi a la campanya per la visibilitat de les dones lesbianes en el món, ja que és important que les institucions estiguen al costat de la nostra població diversa i garantir a totes les persones els mateixos drets i llibertats, sense prejudicis ni discriminacions de cap tipus. Tenim en compte que encara avui és fonamental legislar per a que les dones lesbianes puguem fer el pas de ser visibles en la nostra societat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, també volia donar compte que hem rebut diverses felicitacions de diversos col·legis del poble, públics, privats i concertats, donant l'enhorabona a l'equip de govern i a la seva regidora d'Educació per tot el que està fent per el foment de la lectura, de la cultura, de l'esport, i diuen que és un autèntic privilegi tindre un ajuntament com este. Enhorabona. Ara és el torn de pregs i preguntes de regidors. Señor Martínez. Buenas tardes. Ara fa un any, exactament, en abril del 2016, que nosaltres en este plenari vàrem fer un prec a l'equip de govern demanant-li per favor que canviara les banquetes del públic perquè és un verdadero castig tindre que aguantar els plens en aquest tipus de seients. Per tant, pregunte, ¿se porta idea de canviar-los en alguna ocasió? També fa un any que vàrem demanar, per favor, va ser en el mateix plenari, que se fera quan se poguera en l'Avinguda de les Delícies, hi ha una sèquia, una altura important entre la cera i la sèquia, que se ficara una barandilla. O sigui, no estaven demanant
ninguna cosa de l'Atremont. Fa un any i tampoc tinguem notícies. Entonces, aquestes serien dos de les preguntes que voldrien que ens donaren alguna intenció per part de l'equip de govern. I després hi ha una altra qüestió, la qüestió econòmica, que ja sé que en aquests moments el regidor d'Hacienda no tindrà els números i no me podrà contestar, però bueno, nosaltres han rebut ja la informació econòmica que, com vostè havia dit, s'ha passat a tots els equips de l'Ajuntament i observem dues coses que la veritat és que ens tenen una miqueta preocupats. Potser és per falta d'experiència i bueno, s'ha donat en altres casos, però veiem que en el tema dels gastos, per exemple, se va pressupostar, vaig a dir números redons, per no anar en xifres, se van pressupostar 13.250.000 euros i en aquests moments, a pesar de que n'hi ha una reducció de gastos de 89.313 euros que no acabem de comprendre, i aquesta seria part de la pregunta, que ve de les contingències, n'hi ha una rebaixa perquè les contingències, nosaltres creguem que és referent al tema de la desmitificadora, que n'hi ha pressupostat uns diners i que de pront a repent, en el tercer trimestre, se rebaixen aquests diners a vora 90.000 euros. Pues a pesar d'aquests 90.000 euros menys de gasto, en aquests moments, en el tercer trimestre, tinguem ja 1.250.000 euros més de gasto de lo pressupostat. I en quant a ingressos, resulta que varen fer un pressupost de 14.840.000 euros i en aquests moments ara resulta que ja pressupostem un ingrés de 1.240.000 euros més de lo pressupostat, perquè hem incluït ahir una partida de vora 800.000 euros de caixa. Entonces, nosaltres no tinguem molta experiència, però si en el tercer trimestre ja tinguem tots aquests desfasos, estiguem una miqueta preocupats. Confiem molt en l'experiència de l'equip de govern. Sabem que a la final sempre ho quadren, però en el tercer trimestre ja n'hi ha números distints, prou distints a lo pressupostat. I sobretot el que ens interessa que ens aclarisca és el tema de per què en contingències teníem 620.000 euros i de pront a repent vostès baixen a 90.000 euros. Els gastos ja sabem per on han augmentat. Hi ha un altre equip de govern, hi ha més gastos, etcètera, però per què se baixen aquesta partida 90.000 euros? Seria la pregunta. Moltes gràcies. Sí. Bona vesprada. Respecte a la primera part, a fer dos consultes, crec que per es nota, una era el tema de canvi de bancs d'ací del Saló de Plens, que estaríem totalment d'acord. Jo sóc una de les persones que el temps que ha estat ahí ha estat prou incòmoda, però no tindré respaldo. Però sap vostè que de fons propis en l'Ajuntament teníem 100.000 euros per a inversió, que se varen fer els pressupostos participatius i presentaren 200.000 euros, els quals s'han derivat a la inversió financerament sostenible per a poder donar resposta a el que els veïns demanaren, i que en la inversió financerament sostenible, la famosa Ley Montoro, no nos permite comprar bancos, ni sillas, ni mesas. Ens diu a quines coses se pot destinar i precisament això no podem destinar-ho. Per tant, no podem fer-ho ni inclús en la inversió d'enguany, en la inversió financerament sostenible, que estem esperant a veure si és possible que aproven els pressupostos d'una vegada. Si falta un vot, espero que el traguen ja d'alguna vegada per a poder nosaltres, almenys poder dedicar el tema de la inversió de tots aquells diners que s'han arreplegat i poder destinar-los en reinversions veïns. I en el segon punt, que és la valla de la sèquia que vostè ben ha dit, això sí que entraria dins de la inversió financerament sostenible i és una de les coses que tenim previstes a expenses de que ens confirmen que ja ho podem fer. Vale. Gràcies. Sí. Bueno, m'imagino que estava fent referència al... Perdó, que et dono l'esquena, però és que si no m'aparta el micròfon no se me sent. Estava fent referència al tercer trimestre de l'any passat, efectivament. Bé, efectivament, no té tota la comptabilitat damunt la taula, però ja no me'n recordo perquè a més ha passat per plenari i ja fou objecte de modificació de crèdit i s'aprova així no fa molts plenos que s'aprova. No recordo exactament de què anaven, però sí que recordo que efectivament se llevaren 90.000 euros de contingència, sí. No arribava, per ahí anava, sí. Però estava previst on se carregava, en quina finalitat i com se recuperava després. Se van recuperar. ¿Lorente? Sí, vamos a ver si organizo mis intervenciones. La primera es una pregunta que quería hacer al señor alcalde, en el sentido de
Bueno, todos conocemos que uno de los departamentos del municipio es nuestra Agencia de Empleo y Desarrollo Local. Desde ella, pues constantemente se reciben peticiones de empleo y se envía a trabajadores a diferentes empresas. Y quería preguntarle cuántas reuniones ha tenido usted con el propietario o el consejo de administración, me da igual, de Power Electronics para intentar hacer que esa empresa, en vez de irse al polígono industrial de Liria, que ha salido en la prensa que se va, pudiese quedarse en el polígono industrial de La Liana, ya que uno de los suministradores de trabajadores para esa empresa ha sido nuestra propia Agencia de Empleo y Desarrollo Local a lo largo de los años, y con más de 50 personas, o alrededor de 50 personas, y con el 20% además de ellas siendo personas de La Liana. Simplemente quería saber si se ha tenido alguna reunión para poderlo hacer, para poder influir o tener influencia en que se estableciera en el municipio, de la misma forma que se ha tenido reuniones para que se dejen de hacer otras actividades o ilegales o insalubres o lo que fuera. Esa sería una pregunta. Luego, esto es un ruego y lo primero que quería hacer referente a los ruegos es el agradecimiento al equipo de gobierno y al área de intervención, porque el pleno anterior solicitamos que nos dieran la información al menos en los días de las comisiones y así se ha hecho. Y vaya por delante nuestro agradecimiento. En este caso, el ruego es que hay personas en la sala que cuando se ha leído alguna moción, como solo se lee la parte expositiva, pues está bien porque nos ahorra a nosotros estar aquí un tiempo, pero hay personas que no se enteran de nada. Entonces, no sé cómo podríamos hacer para que, o resumiendo o explicando la parte que no es la expositiva, las personas que vienen a escuchar los plenos pudiesen entender de qué va el meollo de la cuestión. Porque si solo escuchan las 3 frases de acuerdos, pues la gente está sabiendo que llegamos a un acuerdo y no saben de qué. Entonces, me gustaría, sinceramente, que se pudiese resolver. La otra cuestión es se nos informó ayer en la Junta de Portavoces que ha estado en nuestro municipio la vicepresidenta Mónica Oltra a petición propia para reunirse con unos vecinos. Entonces, yo quiero decirle, señor alcalde, que me parece tan extraño que una vicepresidenta del gobierno de una comunidad autónoma le pida a un alcalde que venga para reunirse con unos vecinos, que nos gustaría, a mi grupo, que diese una explicación más verosímil, porque la verdad es que no tenemos mucha confianza en que la vicepresidenta haya pedido venir a reunirse con unos vecinos sobre un tema particular. Creemos que eso no es así, y si no es así, que se nos ofrece una respuesta plausible, lo que vamos a hacer, evidentemente, es elevar desde nuestro grupo una pregunta parlamentaria para que se nos explique a qué ha venido la vicepresidenta. Porque el hecho no solo es... El hecho no solo es que venga a cualquier reunión de trabajo, el hecho es que, como decíamos algunas personas ayer, siempre que ha venido una institución de elevado rango, pues se ha hecho una invitación a la participación del resto de fuerzas políticas, en las que la mayoría de personas que estábamos aquí pues hemos estado en visitas de ministros y alguna otra cosa, y ministras. Más ministras que ministros. Ministros creo que no ha venido ninguno. Y luego, por último, me gustaría hacerle una pregunta y un ruego a la vez. Se lo he hecho a pesar de que el compañero del Partido Popular diga que he estado aquí muchos años pegando cabotas y ahora soy puntilloso. Voy a ser tan puntilloso que voy a hacer una mejor oposición que usted durante los últimos 14 años. Se lo aseguro. Se lo aseguro. Me gustaría saber cuándo va a dejar
de pagar todos los vecinos su campaña electoral con esta revista, que lo único que hace es sacar fotos de usted a lo largo de todas las revistas. La anterior tenía 25, esta 15. Quisiera saber qué es lo que le importa a los vecinos que usted esté aquí fotografiado con un obrero en unas obras. Para mí es absolutamente irrelevante y se está gastando un dinero inútilmente. Y quería saber cuándo vamos a dejar de pagar todos los vecinos su próxima campaña electoral con esta revista. Muchas gracias. La primera pregunta és la de Power. Sí, no, jo li conteste com a responsable de l'Agència d'Empleo i Desarrollo Local, si li pareix, aniré informant-li en la mesura que me vaig reunint en totes les empreses establides en el municipi, entre elles estarà la de Power Electronics, per a seguir negociant. Porque creo que usted no se ha reunido con Power Electronics, por eso he hecho la pregunta a una persona concreta. Ya, pero la responsable de la Agencia de Empleo y Desarrollo Local soy yo, y si no le parece bien que le conteste, pues yo no le contesto. Es una pregunta que se la hacía al señor alcalde, pero me puede contestar quien quiera, no pasa nada. Perdón. El responsable. Pues yo, como responsable de la Agencia de Empleo y Desarrollo Local, le digo que no me he reunido con Power Electronics, pero si me reúno, le estará informado debidamente. Bueno, jo no tengo ningún problema. Si vos puc seguir contestant també, perquè en el tema de las, como portavoz por lo menos del grupo, en la Junta de Portavoces llegamos a un acuerdo, le hablo del tema de las mociones, llegamos a un acuerdo que o bien cada grupo que presentará una moción podría optar entre explicar el grupo la moción, con lo cual tiene libertad para explicar la parte expositiva, la parte dispositiva o lo que quiera, o ceder el primer turno de palabra al secretario para que diera lectura a la parte dispositiva. Cada uno es libre de optar por la opción que quiera y en este caso pues mayoritariamente se opta porque el secretario lea la parte dispositiva. Eso no quita que cualquier concejal dé cualquier explicación que estime oportuna para que los presentes puedan entender mejor la moción. Perdón, sucintamente. Si la presenta un grupo de la oposición, normalmente sí que la explica, pero si es una moción que proviene del equipo de gobierno, normalmente no se explica. Entonces, creo que sería conveniente que se diera alguna explicación por parte del equipo de gobierno para hacer esa explicación. Pero nada más. Recogemos el ruego y en la medida de lo posible explicaremos antes de tratar los puntos de qué trata cada uno de los temas. No, sí. Si jo no tinc ningú problema, anem a veure. Jo conteste, anem a veure. I a més conteste punt per punt, si és que no tinc cap problema. Tema de Power Electronic. Pues tema de Power Electronic, jo no m'he reunit en Power Electronic per el tema del polígono. Vostè era el regidor de l'ADL, m'imagino que també podria reunir-se. Però anem a veure, que sàpiga que Power Electronic necessita 3 vegades més terreny que el que nosaltres tenim en el polígon industrial. I que sàpiga que el nostre preu és 5 vegades més car que el preu que té en Llíria. Per tant, és una tonteria sentar-se en Power Electronic per a un lloc on no té absolutament ninguna possibilitat de quedar-se. En quant a lo de la part expositiva, és dir, evidentment, el senyor secretari llig en la part dispositiva, però tots els grups que presentem una moció podem explicar-la abans de... El que no té ningú sentit és repartir les mocions per als ciutadans i ciutadanes que estan així avui acompanyant-nos. En tercer lloc, el tema de la vicepresidenta, ho vaig comentar ahir en la Junta de Portaveus i ho torno a comentar avui. La vicepresidenta del govern, consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, va vindre així a una reunió de treball. I com venia a una reunió de treball, ni se varen fer ninguna foto en ella, ni va firmar en el llibre d'honor, ni varen fer absolutament res. La convidarem el dia que vinga en una visita institucional, que sàpiga que serà vostè el primer en saber-ho. I en quart lloc, el tema de les fotografies de la revista. No ho sé, jo sé que vostè ha eixit molts anys en l'agenda cultural i segurament l'haurem pagat entre tots els de l'Aliana. Buenas tardes. Bueno, es un ruego, voy a hacer solamente uno.
te paso unas fotos. Es sobre un solar, me han pasado estas fotos esta mañana, los vecinos de la calle Liria y la avenida de la Constitución. Hay un solar que se está convirtiendo ya en un estercolero, un vertedero, ¿no? Nos han dicho que han aparecido ya ratas y entonces el ruego es un poco que el ayuntamiento inste ya al propietario a que lo limpie o en su defecto que lo haga el ayuntamiento y se le pase los costes al vecino, porque esto ya está creando ya problemas allí en la finca. Gracias. El expediente està iniciat ja. De tota manera, el que li passarem és la informació en quina situació està, perquè sap que s'inicia l'expedient, se li requereix al veí i si no s'inicia el procediment de les multes coercitives, fem primer la valoració de lo que costa replegar per a que ho pagui el veí, vaig pagant-ho mes a mes. Però està iniciat ja, de tota manera l'informarem puntualment de com es diu. Muchas gracias. Señor Ibáñez. Sí. Buenas tardes. Queríamos saber cómo está el asunto del polígono industrial, porque cada vez que preguntamos va para el siguiente pleno y para el siguiente y parece un asunto sine die. Y luego queríamos si podían informarnos del asunto de lo que sería la declaración de la Generalitat que ha hecho sobre los municipios industrialmente estratégicos, que lo va a dedicar a ciertos municipios que tienen polígonos industriales con bastantes beneficios, para ver si seríamos capaces de optar a ello. El día que, si todavía sigue vigente este plan, tenemos polígono industrial. Gracias. Respecte al primer punt, tenim la informació ja que havien sol·licitat a l'empresa externa per a poder portar la liquidació. I aquesta informació havien corregit una sèrie de coses que no veien que foren adequades i aquesta informació se li va passar també als representants del polígon abans de l'assemblea per a que saberen en quina situació estava i en aquest moment estem ja en disposició de traslladar l'informe complet al servei d'intervenció per a que realment faci l'informe per veure si és convenient i a secretaria per a incluir-lo en funció dels dictàmens que ens facin al proper pleno possible. Si fora per nosaltres seria després demà, però tenen que tindre els informes respectius per estar en aquest moment traslladat. I respecte a l'altre punt que va dir, efectivament va eixir una nota de premsa, es ficarem en contacte amb la conselleria, però estàvem perquè nosaltres no apareixíem en la relació dels polígonos industrials perquè el polígono no estava finalitzat. No han amplit encara, no han fet una pròrroga per ampliar la relació de polígons. Nosaltres traslladarem l'escrit dient que el que volíem és quan ho feren que ens inclogueren per poder acollir-nos a les propostes que almenys en la nota de premsa ficava que podien ser. Estem a l'espera de que ens puguen arreplegar i incloure dins de la llista. A ver si es posible que cuando, o a partir de ahora, o la información que le han pasado a los representantes de la asociación nos la podrían hacer llegar a nuestro grupo, si son tan amables. No tengo ningún inconveniente. La próxima comisión informativa, si quieren, tratamos un punto con independencia de lo que haya de contar la situación del polígono. ¿Vale? Señor Espinosa. Me pareix que és per tu, Salva. Els veïns del carrer de los Chopos ens han fet aplegar que ha hagut una reunió per el que se vol obrir l'antic centre de les monxetes de fa anys, però ara com a un centre educatiu o cultural. Els veïns no estan d'acord i així ho vam comunicar en la reunió que vostè i la senyora Oltra tinguérem amb ells. Des del grup popular volem saber si des de l'equip de govern van a donar suport als veïns o pel contrari van a deixar a la senyora Oltra que seguís cavant. Va ser una reunió informativa i no hi ha cap proposta per part de la Generalitat. Per tant, nosaltres no podem fer ninguna valoració d'on no hi ha una proposta. Tindrem que esperar-nos a veure la proposta i a partir d'ahir suposo que la valorarem i prendrem una decisió. Però sí que us varen explicar més o menys el que volen. Sí. I els veïns també us varen dir el per què no volien que... Sí, però torno a dir, hi ha una reunió però no tenim ninguna proposta en ferm des de la Generalitat. Per tant, no podem valorar algo que és una proposta que no existeix. Alguna pregunta més? No, jo tinc una resposta. Té la paraula la senyora Berenguer.
Respecte a l'anterior ple se'm feren 3 consultes, dos d'elles estem preparant-les, una era respecte a la situació dels carrers que estaven dins de les unitats d'execució, si pot ser el pròxim ple no espere poder-les portar, i l'altra era el catàleg que només estiga finalitzat. I n'hi havia una tercera que ens va fer el senyor Lorente respecte a que informaren de com estava la situació d'un carrer que havia sigut públic i havia passat a ser d'ús privatiu, que era el carrer de les Neus, i quin cost havia resultat de fer-se. El que li traslade així, ho conteste així públicament, en la calle de les Neves, en la posta en funcionament de l'aparcament del carrer de les Neus en desembre del 2015, és dir, fa 16 mesos que se va produir això, no ha sigut algo que s'ha produït ara, en aquest nou equip de govern, fa 16 mesos, es tancar la lliure circulació per al carrer Santana i el carrer La Sèquia per els següents motius. La millora de l'aparcament, intensificar el trànsit peatonal en el tram del carrer de les Neus, en el que se va restringir el tràfic rodat, i els usuaris de l'aparcament deixen allà el seu vehicle i per aquest itinerari accedeixen al centre urbà. És més, s'ha fet una escala per a que puguen a meitat de carrer traslladar-se i eixir. I al tractar-se de més d'un vial que no té voreres i no té ninguna diferenciació, perquè aquest vial saben que està incluït dins d'un proper PAI que es tindrà que desenvolupar i fer el carrer en condicions, no té voreres i la circulació rodada lliure dins del mateix comportava un perill important. Per tant, el que optaren va ser per peatonalitzar el carrer i no privatitzar. Com conec molts anys al regidor, des de fa molts anys entenc que va ser un lapsus dir que s'hi privatitzava, perquè el que s'havia fet és peatonalitzar. Per això, de tota manera ho aclare, però que estic convençuda que el que volia dir és que s'havia peatonalitzat. Ja en la primera pavimentació observaren que la conveniència de millorar les superfícies del carrer de les Neus perquè estaven molt deteriorades, però en el primer aparcament que es va fer va ser en inversió financerament sostenible de la Diputació, en la part que ens va correspondre així, i en aquesta part no podíem, les baixes o les millores, no podíem traslladar-les a fer una millora del batxer o el parxer. Com en la segon part que han fet ha sigut en fons propis, sí que han pogut fer-ho i sí que la millora que ficaren va ser poder asfaltar mínimament aquest carrer per a que la gent poguera transitar en normalitat. A més, n'hi ha una clínica de fisioteràpia i la gent accedeix per l'escala i tenia que entrar en unes condicions o transitar en unes condicions entenien que normals, i el cost ha sigut de 4.134 euros. Li ho puc fer arribar per escrit si ho desitja. Moltes gràcies. Alguna pregunta més ja, no? Bé, doncs alcem la sessió i ara és el torn de pregs i preguntes dels veïns i veïnes. Sí? Sí, però bé, presidenta Elena. No, sí, jo crec que se me sent bé, no necessite... És que no se grava. Ah, si no se grava? Ah, doncs sí que se grave, per favor, i que s'escuche. Només volia fer un prec. És un prec de cara a l'equip de govern, de cara a l'alcalde, i de cara a l'Ajuntament de Paterna, responsable de la part d'Entrepins que no és nostra, però que està més propera a nosaltres, i que efectivament, com que està més propera a nosaltres, ells s'obliden, es veu de netejar-la bé. I estem ja quasi a l'estiu. La veritat és que tota la zona d'Entrepins, que nosaltres utilitzem moltíssim, que anem a fer la Pasqüeta i que se passeja molt per allí, està realment perillosa i de cara a quan vinga l'estiu els incendis poden ser greus. Per tant, jo demanaria que es posin en contacte amb l'Ajuntament de Paterna i que es facin veure que, si no, es demanarem d'acord amb allà al 37, que aquella zona era nostra i que, per tant, si no la netegen, se la quedarem. És una broma, però sí que efectivament crec que hauríem de reclamar-los a que vinguin fins ací i que netegen la part, o almenys que fer algun tipus, ja que tenim la coordinadora i les associacions que puguen netejar-se. I per altra banda li pregaria al senyor alcalde que no minusvalori els veïns que estem ací i que si algú demana informació pels veïns no diga que no crega que siga necessari als veïns, perquè sé que no ho fan aquesta intenció, o crec, o no vull posar-li aquesta intenció, però evidentment els veïns que estem ací no entenem per què no ens podia donar la informació i ja estar llegint-la, potser 2 o 3 exemplars, llegir-la i anar passant, i mentre algú fa una explicació de vot com farà un conseller d'Educació, potser els altres podem anar llegint les mocions. I això era un poc el meu prec. Gràcies.
Respecte a la primera cosa que ha dit, respecte a la situació de com està la zona de la Vallesa, donarem trasllat, és de veres, n'hi ha una situació complicada, però donarem trasllat a la Junta Rectora del Parc Natural, que és la que té la competència per al manteniment de tota aquesta zona, així que ho trasladarem en la pròxima reunió. Gràcies. Gràcies. Alguna pregunta?